Exposició Maria Antònia Oliver. Per mi escriure és viure, viure és escriure. Aquesta frase d'Oliver reflecteix molt bé la trajectòria literària i vocacional de l'autora que volem mostrar en aquesta exposició. Escriptora, traductora, autora d'articles periodístics i guionista, Maria Antònia Oliver ha dedicat la seva vida al conreu de la literatura i a la defensa de la llengua i la cultura catalanes. Com a pertanyent a l'anomenada generació literària dels 70, participà activament en la renovació del món literari català. Va ser la primera escriptora a incorporar un personatge femení en el gènere negre en la literatura catalana i la majoria de les seves narracions estan protagonitzades per dones. Com ella mateixa s'ha definit, a més d'escriptora, som feminista. També ha cultivat la literatura infantil i juvenil, el teatre, el guionatge i ha participat en el món del periodisme. És destacable la seva tasca com a traductora del francès, anglès i italià, el català i el castellà. Ha rebut nombrosos premis literaris, entre els quals el Premi Ramon Llull del Govern Balear, la Creu de Sant Jordi i el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. L'exposició es podrà visitar fins al 21 de gener de 2022 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.